Jo vaig començar a col·laborar amb la ràdio perquè vaig fer les pràctiques a Quimeres, a l'agència de comunicació, i llavors a partir d'aquí van veure que també em dedicava a la il·lustració i els hi va agradar, i llavors em van proposar que el projecte de l'Ull anava a començar al cap de res i que si volia participar fent les il·lustracions d'aquesta edició. Per agafar referències de les il·lustracions i de com jo havia de començar a treballar, em vaig inspirar molt amb l'edició anterior, amb les il·lustracions de Quico Uribe, que tenien aquesta certa crítica, i veure tota la seva feina i com tractava ell diferents elements em va ajudar molt a saber què havia de, o sigui, com havia de tractar diferents temes. Jo crec que el bo de l'Ull Tarragoní és que agrupa moltes coses. Intenta fer, sobretot, crec que és molt important, també un programa de proximitat amb tot el camp tarragoní, i dona moltes oportunitats i molta veu a petites persones, potser, que necessiten explicar la seva història. Llavors jo cada setmana tinc una setmana de marge per poder fer la il·lustració. I sobretot això, em baso en el que ella m'explica sobre, per exemple, parlem d'iniciatives de joves, em diu, vindrà tal persona i em parlarà sobre això. I llavors sobre el que ella m'explica jo ho intento adaptar i ja em creo jo la imatge dins el cap de sobre què ha de tractar el tema d'aquesta setmana o sobre què vull que surti a la il·lustració. Doncs jo crec que el projecte de l'Ull és molt important i crec que realment hauria de seguir perquè és el que comento, no? De que se li dona molta importància a moltes persones diferents, en molts àmbits. Se li dona importància a la música, a les tertúlies, a tota la gent que intervé, també a mi, amb la part de les il·lustracions, no? És com que moltes persones intervenen en aquest projecte i, com dèiem, són persones de proximitat, no? Que són del territori i que és com el que s'ha de promoure també perquè no cal anar molt lluny per trobar persones interessants i gent amb talent per poder fer tots els projectes que calguin. I crec que això, hi haurien de sortir molts projectes així per això, perquè hi ha molta gent amb moltes coses a explicar i moltes persones amb molt talent per poder-lo desenvolupar. I crec que el bonic d'aquests projectes és això, no? Que hi ha molta gent participant que potser no t'esperaries.